Té. Gràcies. La mare diu que avui no haig de plegar cap hora. I tu què? No, no tenim mai hora. Confien en nosaltres. Ostres, quina sort, Ryan. La mare sempre em lliga molt curt. Però avui no. I jo que me n'alegro. Jo també. Després podríem anar a passejar. M'encantaria. Començo a tenir fred, vaig a canviar-me. Ens trobem més tard? Perfecte. Filla, ets tu? Sí, mare, et vols dutxar? No, només em vull posar un suèter. Posa't roba que brigui, que comença a refrescar, nena. Entesos. Mare meva, què feu aquí? Ryan, ja t'he dit que no era dels nois. Bet, em sap molt greu. Ha sigut sense voler. Heu vingut per veure'm despullada a la dutxa, oi? I heu vist la mare? Sisplau, no ens ho recordis. Sou fastigosos! Fora d'aquí o trucaré a... De debò, Bet, em sap greu. Em sap molt greu. Em pensava que eres diferent, Ryan. M'agradaves, aquesta nit ens ho havíem de passar molt bé. Encara podem. No em tornis a parlar mai més.